Fa molts, molts, molts anys, aquí, en la part aquesta d'aquí, va sortir una piga. I aquesta piga, la doctora que era dermatòloga, que m'ho va mirar, m'ho anava cremant a base de nitrogen fred, però passaven 4 o 5 mesos i això es tornava a repetir. I tornar a cremar i tornar a fer la mateixa història. Fins que va arribar un moment en què la doctora em va dir això, així no podem continuar. A l'esquena vaig notar una picor, però lleu, una picor de quan en quan. Però és clar, jo no m'ho veia, perquè hi ha la visió de que ho veus i llavors ho detectes, però jo no ho veia. Però el primer símptoma va ser aquest, una petita picor. Vaig anar al metge, el metge em va enviar el metge de la pell, el dermatòleg, i el dermatòleg em va mirar el que tenia, no li va semblar gaire bé. Em va fer una biòpsia i el resultat va ser, bueno, espantós. Em van dir, és un melanoma maligne. Amb la qual et quedes amb aquella sensació de que tens algú seriós, que és algú que fa por. I em diuen que tinc ingressar, perquè no ho veuen gaire bé. Bueno, vaig, i a partir d'aquí doncs, em van diagnosticar, me la van treure, el resultat no va ser gaire bo, resulta que era un melanoma, i a conseqüència d'això va començar la meva vida, entre cometes, entre l'enfermedad aquesta. Em van intervenir i només he fet el manteniment de consultes, perquè jo no tenia metàstasis. Aquí a l'hospital em van fer només cirurgia, amb la conseqüència d'unes cicatrius doncs, bastant importants. Bueno, que a partir d'aleshores vaig fent revisions esporàdiques cada 3-6 mesos, depèn. Bueno, la vida m'ha canviat perquè en realitat posteriorment em van detectar dos melanomes més, ja estic operada de dos melanomes més, i vaig pensar, no?, què havia de fer diferent, no?, i vaig canviar la dieta, vaig canviar la forma de gestionar emocions, no?, i vaig unir també doncs, la medicina tradicional amb la medicina doncs, complementària per fer una medicina integrativa. A partir del procés, a partir del tractament, he anat guanyant, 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 molt bé tot. Faig la vida normalíssim. Sí que vaig anar a la platja, però amb molta protecció, no anar-hi a les hores punta, que són les hores del migdia, quan és més perillós per la pell, que sobretot no deixi el seguiment, o sigui, la continuïtat, que si li detecten el melanoma, li treuen el melanoma, a continuació no es pensi ell que al cap de 5 anys ja està. Bueno, li diria que s'ha de vigilar, vull dir que s'ha de protegir del sol, que si hi ha alguna lesió que no acabaria o que no acaba d'agradar per la coloració o que sagna, doncs ha d'anar al metge. Que procurin de posar-se molta protecció quan vagin a la platja, que el sol és el que influeix aquesta malaltia. Molta precaució, molta crema, molts de barrets, molta samarreta i això que ho controlin molt, això sí. Que tingués molta, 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 molta esperança, que es posi en bones mans, que vingui en el lloc on ha d'anar, que li facin les analítiques i que li facin els controls que hagin de fer i que tingui molta fe perquè avui això ho estem superant.